l'alcalde de dir-li algunes paraules que crec que tots ens sentirem més còmodes. Primer que tot, felicitar, com és natural, a la colla del Vall de Diables de la Llacuna per aquests 20 anys, 20 anys que ben segur que han passat moltíssimes coses. Bones, no tan bones, i potser també recordar alguns membres vostres que avui dia no es troben entre vosaltres o entre nosaltres. Per tant, doncs, aquest llarg de 20 anys es fa una narració, es fa un reset de lo que ha passat. Naturalment, també, l'Ajuntament se sent satisfet del projecte que teniu, que sempre, abans, ara i més endavant, l'Ajuntament sempre estarà al vostre costat. Sempre. Crec que sempre, durant aquests anys, hem demostrat la bona sintonia que té el Vall dels Diables amb l'Ajuntament. Heu estat encertats. Han escollit dues colles anfitriones, dues colles importantíssimes dintre d'aquest món, com és la colla de Sant Quintí, i de Torredembarra. Dues colles que, juntament amb vosaltres, porteu arreu del país la cultura, la forma en què aquest país ha d'anar desenvolupant-se, ha d'anar demostrant el que som. I res més es pot demostrar amb els efectes vostres, amb les aportacions que vosaltres feu. Els fas una explicació de que com has muntat això i com tot... Suposo que és un treball de molt de temps, no? Sí, sí. Comptant abans de la pandèmia, perquè post-pandèmia no hi ha cap cosa. Crec que són uns 4 anys de treball, d'anar amunt i avall. La gran majoria d'aquí ja em coneixen i que ja som més que amics, molts d'ells. I res, no, al final és un... El projecte final d'estar sempre molts dies sota el foc, de dir, bueno, què no fa la gent, perquè retratar la festa major amb el mòbil a dia d'avui és molt fàcil. Correcte, mai. Què no fa la gent? Pues retratar les emocions, els sentiments. Com ho viu la gent quan està sota el foc? Per tant, retratar sota el foc és una miqueta aquest punt. El punt més sentimental envers a el que fem, que persones de peu, de cada dia, que cada dia se'n van a treballar i que hi ha un dia a l'any que es vesteixen amb molt d'orgull i molta satisfacció per representar alguna cosa pel seu poble i fer aquell acte de servei envers la cultura, que a dia d'avui s'ha de lluitar perquè segueixi com està i recuperar el que hem perdut amb la pandèmia. Sí, senyor, tot el sent de raó.
foc de les tenebres i del fum, per les banyes el més fort, dels diables sóc la llum. I he pujat en aquest poble per endur-me als versants, fer aquí mon regne i noble i dir-vos les veritats. Lucifer, sóc l'alferès estàndard del vostre exèrcit triomfant. Com a Primo Borró us demano la llicència per fer la revolució. Els teus borrons impacients esperen sentir un senyal per caure damunt Miquel i tot l'imperi celestial. Tinc una bona raó per no combatre, Miquel. Sempre acabo rebent jo quan m'enfronto amb els del cel. No pateixis, Lucifer, jo seré la teva guia. Jo vaig et deixaré sol, sóc la meva companyia. Si a Lluçbert tinc com a amiga, no m'ha de faltar el valor. Avui ha de ser el gran dia en el que escamparem l'horror. Borrons! Aviat serà la gresca i farem molt enrenou, passejant les nostres banyes pel vell mig del carrer Nou. Soldats! Pugem i expulsem Miquel, la torre nostra de ser. Visca nostra diablesa i el banyut del Lucifer! Visca! De la guerra que s'acosta serà la nostra victòria. I per tu, Lucifer meu, tot honor i tota glòria. I a vosaltres, carallots, us parla de la diablesa, la més calenta de tots i de pebrots molt entesa. Lucifer és el meu home, majestat del firmament, que tot el cel ofenia la seva llum imponent. Dona superba, Nat, d'on postre tanta ira? Ah, me la dona aquest queixal corcat però no guspira. Soc més falta que Sansó, i així com em dic Lluçbert, amb el foc d'aquesta espasa, tallo pels camps de Miquel. Ara qui ets, escurçó? Soc dona i saps què et faré? Les pares no fan por. A tu i a Miquel, mataré. La batalla ha començat, amics meus. No us espanteu, que si les forces no em manquen, guanyant la guerra em veureu. Jo, diablesa major, reina del vici infernal, proclamo la corrupció, les banyes i la bacanal! Sóc el diable primer. A veure, que ja hi som tots. La Llacuna, Sant Quintí i allà al fons de la plaça una gent del CNI. Normalment és més discret, em punxa alguna trucada, però és que no hi ha cobertura en aquest suburbi d'Igualada. Això d'aquí no és terrorisme, ho dic per deixar-li clar. Semblarà que foten bombes, però és cultura popular. Espia els nostres polítics per si ho reactiven tot. Ja li he dit que es tranquil·litzi, fa temps que ningú fot brot. Porten anys vivint del cuento i no entenc aquest govern. Per què cony ens interessa fer uns putos jocs d'hivern? Jo tinc una teoria i em rebenta molt per dins. Per fer contents els de sempre. Els pijos i els pixapins. Però si es fan, jo encantat. Enforrarem comissions, com el cosí de l'Almeida, el carapoll dels collons. Si per unes mascaretes ja van fer una milionada, imagina't amb esquís, això pot ser una passada. Donaré part del que guanyi el primer equip del Barça, el masculí. Que és que en lloc de més que un club, això sembla una comparsa. Però d'aquí al 2030, lo dels jocs no ho veig tan clar. Que si no ens fotem les piles, no se passi a nevarar. Diable sóc d'aquest ball, i diable molt pragmàtic. Objectiu, independència i aturar el canvi climàtic. Thank you.
que el diable tabaler. Per a ser més inclusivos, he canviat aquest versot. Us el recito en bilingüe, que jo sóc el malaltor. Un 25% us el diré en castellà, però si cal més percentatge, m'agenollo i ja està. És que no hi veig el problema. Us tenen adoctrinats. Aquella dona no m'entén, només vull ser educat. No em sap greu canviar d'idioma. Si voleu, fem un 50. Per a mi, ningú problema. Soy más lista que la infanta. Què dius? Que tampoc m'entens? És verdad. Hablo muy raro. Tu tranquil·la, no t'esforces. Era culpa mía. Claro. Como estamos en España, mejor todo en castellano. Así nadie se queja. Hay que ser buen ciudadano. Disculpeu aquest pallasso, bona gent de la llacuna. També deia que hi havia microchips a la vacuna. Oye, tú, no m'interrumpas. Deja que diga el versot. Saps com es diu en castellà que ets un tros de carallot? Esta gente no te entiende. ¿Por qué no cambias de idioma? Perquè no sóc pas imbècil i no estem a Badalona. Si algú l'ha adoctrinat, és a tu i ben a fons. Vinga, va, fes el favor i puja't els pantalons. Al carrer costa sentir-la. A les xarxes, una merda. O parlem la nostra llengua o es va fent gran l'esquerda. Diable sóc d'aquest ball. Diable que ho té clar. Ara toca defensar l'escola. Ara i sempre en català. Quan Déu creu l'univers, un altre ets espais posar, per tenir cura dels homes i a justícia defensar. La cria és celestial, una estela que feia lluit, la més ben caig per a llum, pujar Déu el favorit. La més fort de l'univers, tan important es va creure, com nostre senyor fer el seu atreure. L'ha desar, l'ha arribat allà, seu flor, va ser venut, i veig el fill de Lucifer, el primer ens ha caigut. Corneta del judici no voldria més sentir. Hauré d'anar ben alerta si d'aquesta em vull sortir. I a tu, primer, t'anomeno capità i amb les forces que t'adon, de Miquel t'has de burlar. Per assegurar la batalla m'has atorgat aquest càrrec. I aquí, Lucifer, no cregui, pel cul li frotó l'espàrrec. Només dos són els motius de tan esperada guerra. Escampar, pagar els divisis i fer-nos amos de la terra. Tots a l'una l'ordre meia. Va, dispareu foc. A l'instant. Ha! Quedarà lluit Miquel quan el tingui al meu d'envall. I els meus. Què voleu, mon capità? Si ajudar-me voleu a tentar aquesta vila, piqueu en fort i veureu tots els àngels en figa. Si farem, capità, que la batalla final, de tan fort que picarem, rebentarem els tabals. La victòria serà nostra! Timbals, toqueu l'arma! Calla't, llengua de drac! Com t'atreveixes a atemptar amb el poder del Déu Suprem? Comença a tremolar! Com? Tremolar per tu? Si tu tens poder del cel, jo trec forces de l'infern! Saps què? Què? Tasta el foc, Miquel! Guerra, guerra contra guerra. Si de Déu traieu la força, a mi també em veureu llançant foc damunt la terra. Aixequeu l'encesa massa, que soni ben fort el tabal, que retroni aquesta plaça amb el nostre so infernal. Thank you.
arcàngel valent, des del cel m'envia per donar-te aquesta espasa amb el seu poder guia. Ja poden tocar la roia tots els temes de Lucifer, doncs no podran vèncer amb tot de fer sencer. Pufa! Guaita, quina espasa tan lluenta i assimilada. Si no sóc vestre a marxar, com fos amb la burronada, a mi qui em volen matar? Què fem, capità? Si la mort ens amenaça, més dura serà la contesa. Què dirà el gran Lucifer si no tenim la fortalesa d'aquell home tan sincer? Per l'empresa que ens envia a temptar la humanitat, comencem per Rosalia i el poble que l'ha venerat. Sí, no? Que dieu, babuts i mois, enganyis passadament. Amb dos llocs ordenem que se'n torneu a l'infern. Soldats meus, atenció! Ara comença la guerra! Dispareu distracció al vostre avi a la terra! Però com voseu rebel·lar-vos contra el tot poderós sota ofensa teu càstig? Agenolleu-vos tots dos! Per l'empresa que ens envia tentar la humanitat, comencem per... no. Pels enganys i les mentides, ara pagarem els pecats. Aneu per tanta tonteria a l'infern condemnat. Ta lluita ha tocat a fi per ser cruel i malvat i per voler aixafar la llei del Déu estimat. Marxem, capità, marxem d'aquest món desterrat i el nostre foc etern per sempre condemnat. No, capità, burrons meus, m'haureu de venir a ajudar o a l'espasa de Miquel submís m'hauré d'entregar. No em puc moure, Lucifer, que un soldat de Miquel també m'ha fet presoner. Miquel, general dels cels, el poble de la torre i tot el Massacer et suplica que amb la força acabis en Lucifer. Soc l'arcàngel Sant Miquel i us he vingut a renyar perquè des de dalt del cel us he sentit renegar. Fora, dolents diables, no teniu gens de perdó. Poca soltes, moriu-vos tots! Visca la festa major! Visca la llacuna! Ets diables covards, heu baixat al purgatori. Qui ets tots? Agenollats! Faré que el vostre orgull mori, per perdre l'en Miquel i haver lluitat amb temor. La més perversa rebel us castigarà amb cremor. Sé que molts diran i també murmuraran, però abans jo ja sabia que no tothom agradaria. Per la terra i per la mar, roca tancada no entren mosques. Igual que tres quintars, fan 12 robes. I si algú no s'ho vol creure, que vingui l'infern i li faré veure. Un moviment a ballar i altres de tot, Rosenbarra.
Alerta, alerta, dimonis meus, que la corneta de judici ara em sembla que estic sentint. Avui que aleshores escolto i les senyes bé les veig. Soldados míos, estareu a l'atenció, que la victòria serà nostra si no ens falten els tambors, que les nubes ja s'acerquen com moltíssim rumor. Aquesta serà la nostra festa i la del nostre infernal tambor. Tambors, doneu l'alarma. Més. Ja n'hi ha prou. Si tant m'aneu tocar senyal d'alerta veureu, perquè els camps del cel estan temblant com moltíssim rumor. Aquesta serà la nostra festa i la nostra infernal tambor. Primer borrón. Ei! Oi tu nombre capitán, capitán d'estres tropes que de Miguel se burlaran. La parte que te doy es parte de mi poder. Les esquadres de Miguel hem de morir i tu vencer. Feres que jo sóc, baluarte i estandarte, no tinguem por de Miquel. Tambors, doneu l'arma. Més, mas, més, ja n'hi ha prou. Mira, Miquel, la festa que nosaltres fem, tu no la pots adorar. Si a casa t'has perdut, a nosaltres t'has d'entregar. Si entre nosaltres no hi ha cap traïdor, la victòria serà nostra si no ens falten els tambors. Capitán Miguel, hermano de Luzbel, patrón de las lambadas, la gloria será siempre. Tú, alférez orgulloso, rebelde contra Dios, venita, venita, la espada de los dos. Venita, venita, tu alférez, ayudarme. Mira, usted, mi capitán, yo no puc ayudar porque el pueblo de la cuna a mí te ven cautivat. Mira, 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 mujer, mira, mira, como capitán de los infiernos ahora me tengo que entregar. No te espantes, Lucifer, que la força es del poder i a Miguel destruiré, perquè jo no m'estressa d'aquest país sobre diablesa. Tu eres hombre y te acobardes, yo soy mujer y no tengo. Con el puñal de mano, arriba mi sandunguero. Sabes que soy la soberbia, y de ti indigna Miguel, y de ti Lucifer amiga, destruido al del cielo, y aun que te arrendías de haber sido el mismo Dios, de haber rendido a vos las calles de Manuel. Tú eres un gran capitán Miguel, y si os ve y si me das, tu espada y tu siguiente escuadrón no vencerán mi corazón, porque soy una gran sangrienta que ensaña y soy más fuerte que Sansón. Que si el fuego no me pasa, con este cuchillo cortés, las escuadras de Miguel al Cervella y llevaré. Levanta la varilla más bel, baluar y estandarte, que si las fuerzas de Miguel dan bien en bé, mandas falta el puñal y atajos en el carrer. Detente, mujer infernal, que del cel en soc baixat, perquè Déu m'ho amarat, per destruir el burró i el Lucifer malvat. Del cel en soc baixat a la terra, per destruir el burró i a tota la diablada. Esta espada que yo llevo es la guía de la mía, soberbia mala mujer, ¿de dónde traes tanta ira? Pues
Como este puñal infernal soy mujer y lo haré a ti, y a tu angelí y mataré. ¡Marido mío! ¡Ey! Acometamos desde luego. Yo como voy a convencer a mi guía a sangre y fuego. ¡Demonios míos! ¡Demonios míos! ¡No os espantéis que si el coño se me esconda la guerra perderéis! Gràcies li dono la meva dona, pel favor que m'ha fet. En l'any 1728 estarem just els dos per matar el Miquel i el seu àngel gloriós. Ei, ara una tranquil·let. En estas fechas tan señaladas me llena de orgullo y satisfacción deciros que he vuelto a España porque ha proscrito mi corrupción. Y se vuelve tan tranquilo porque todo va a seguir igual por la gracia de Dios en un tal Abascal. Ese partido de moda que dicen ser patriotas, los dejéis engañar, son fachas y encima idiotas. Estos fachas y encima idiotas quieren negar muy alto para mi podrían volar, como lo hizo Cajero Blanco. Van d'esmentar el Franco, però que no han tingut collons els socialistes, és de treure de les conetes els que haurien votat les seves llistes. N'és més fàcil treure un que està envasat al vot. Me pongo la medalla i dissimulo que és un del 78. Diuen que aquest home envasat, diuen que li falten webs, diuen les noves llengües, diuen que el va comprar l'Obet. Tothom parla els cafés nous de la llacuna, dels fatxarrers i porqueria, però jo estic una mica preocupat, ningú parla de la cosa, Sofia. El que ha patit aquesta dona, per mi que no anem, del meu cor li fa la mano, de saludar a tothom. L'home li ha sortit coqueu i no sabe la razón. S'enterau per la minyona mentre se passava les hojas de la revista El Corazón. Cristina Federica Antonia Victoria de la Santíssima Trinidad de Borbón i Grecia és una de sus dos hijas. La otra se llama Elena Echeta. I no estan ben fines. Amb el pantal que tens a casa tinc una solució ben fina perquè el foc no hi ha fina i el faran passar per la guillotina. Però aquest poble té un problema si el cap, si el cap ho deus pinfar i els creus no hi ha fina i els de Sant Quintí hi haurà a tocar.
Som molts anys jugant aquí i algun partit ja titular. Però que més urt no és així, és que els gols que m'he menjat. I us ho feu? Ara em veu la respecte, la taula que feu, visca la taula la vida i la llàtima també. Jo sí, Clau! Ei! Ara ve el meu candidat. Esta noche a llavor hi han sortit les aiguamolles i no s'ha de tenir per les calles de fangasta les minolles. Veràs com corre l'agua per estos ríos abajo, també me corre la leche per la punta del caramba con las muchachas que se miran en el espejo y se dicen unas a otras que largas tengo las pensando que estaba durmiendo en canas de los colchones están dos mis dos hermanas tocándome los cojos en la manotinuña. Tu coraje no es suave, verás que gusto le da, sale el sol por la mañana. Y sin ver un paladero, que la chica es de este pueblo, la mayor parte de su impulso, pisando la miniatura. Las chicas de la yaquera han hecho un juramento de no menear el culo hasta que yo la tenga dentro. Si voleu tenir estrella i voleu ser aixerits, la penjarem a la bandera o t'hi penjarem els malparits. Josefui! Ara em donen grasses festes, força fa por tocar-les bé, buscar la diablesa i el Josefui també. Ara com la puta mare va haver-hi la flauta i hauré de treure el paper. Avui som a la llatura, ja veureu quina liada. El problema ha sigut començar amb la cara fillada. I ens ho diria que la cosa havia tan fina per tornar a sentir-hi haurem d'agafar l'igualadina. Era tard de veure birres i pillar-nos un bon pet. Espero que el senyor Freddy ens regali un formatget. Diré l'última cosa, només em queda felicitar a tots els diables de la llacuna per deixar-nos disfrutar. Aquest últim any vull dedicar
per una persona d'aquest any ens ha deixat per mirar la vida de Ribas, sempre s'ha de recordar. I ho diré, ara em dono un gran respecte per ser poc tard poder-les fer, vista tota la Llatina i la Leire també.
Diables meus, bon llegit! Diables meus, que van fermar! Aneu, estamp al mar! Guerra eterna contra el cel! Vestim a Sant Miquel i el seu exèrcit celestial! Grito, i no vas preguntar, per l'infern donem la glòria, aconseguim la victòria contra les portes del cel. El tornatiu del judici, em sembla mal, el sento, és senyal que va per raga, i és que el porta no la metge, per fer-se davant l'espera, perquè el mal no és l'infern, que tregui un xoc a peu i que vingui la pòlvora. Ja no tens d'anar, que res sentirà el senyor, vindran la nostra net, toqueu ben fort el cabal. Dos. Com el sol, aquest tambor, ja tremola i el sol, els àngels i Sant Miquel, de qui en senti la remor. I si tant van al tocar i de guerra no en veiem, per a millor triomfar, a vegolla tocaré. Adéu! A tu també, capità, capità d'aquesta tropa, que la guerra avançarà. Aneu, tampou l'enganyeu, l'home ens ha de seguir, però abans haurem de batallar contra l'arcàngel diví. La nostra fita és obtenir una victòria completa. El maligne guanyarà, però tindràs per una guerra. Com vos maneu, Lucifer, preparem llances de foc i donant-me gran poder, cremarem tot aquest lloc. La victòria és ben segura, guanyarem aquesta guerra. Les tenebres tornaran. Pugem, doncs, cap a la terra. Jo sóc el primer borró, porto la porra preparada, que l'infern ha estat forjada per nostra revolució. Sí, àngels del cel diví, jo conec la vostra fi. A l'infern tenim una olla per tota la vostra colla. A la venda correguda anireu tots a petar. Els gamatxos al veu mala el seu dia vam llançar. Lucifer, nostra excel·lència, no cal que tingueu paciència. Ningú en serà lliurat, per petit que sigui el pecat. Llavors, una cosa és ben certa, que el cel trobareu tancat, i més val que feu maldat, que l'infern a portes oberta. Foc i fum per cel i terra, per dos guanyarem aquesta guerra si no ens falten els tambors. Els tambors no us faltaran, ni tampoc aquest diablet, que amb la seva terra meca ho reciten els versos. Lucifer, ja fa 20 anys de soroll, coets i gresca, vas tornejar la llacuna amb la teva soldadesca, de recitar impertinències el diumenge al dematí, amb ressaca i tots afònics, la mare que us va parir. Fa 20 anys que aquelles capes, que eren nou general,
vam deixar per apropar-nos al model tradicional. Fer-ho bé, fer-ho com cal, amb un rigor exquisit, per un ball de diables amb angust i sentit. Influenciats pels veïns de Sant Quintí i Igualada, fila prim, fotre patxoca i no fer una cagarada. Avançar molt ben formats, sense fer mals saltirons, caminant com s'ha fet sempre, que s'ha de dir tot collons. La diablesa amb punyalet i una torre amb carretilla, que es passeja molt antiga amb Mirinyac i Faldilla. El capità, la bandera i carretilles barates, rebre el públic que ens espera i fer-lo córrer com les rates. I uns timbals que les trempats atabalin el personal, amb un so repetitiu crea un clímax infernal. Agafeu els ingredients, remeneu i us els begueu, foteu una pixarada i en acabat ja ho tindreu. Celebrem-ho tots plegats, Sant Quintí i Torredembarra. Després farem xerinola amb drogues i coca-cola i per sopar botifarra. Botifarra de traïdes i qui vulgui un carafillo. I si algú encara té fam, més salxitxes, però amb fanillo. Diable soc d'aquest ball, diable soc i seré. Visca la diablesa i Sant Quintí la torre també. Lucifer, estem d'estrena, presentem indumentària amb un gust ben exquisit. Ja no noto aquella brisa com entrava pel vestit. Era un canvi necessari renovar-nos els vestits per seguir cremant el poble, però ara més polits. 20 anys de tapaforats, fot-li tela amb molta cura, i a cremar com feien antes, apostant per la cultura. Com es troba a faltar a aquella gran modista que ajudava amb la costura de manera altruista. Ja sabeu de qui us parlo, només pot ser una veïna, dona honrada i generosa, la Teresa de Cal Marina. Et podia fer la vora i també un repunt de banya, arreglar-te la jaqueta dels forats que fa la flama. Fa 2 anys que vas marxar, Lucifer es treu el barret i aquest ball de diables davant teu, Teresa Busquet. Avui tenim el Crespo, que fa unes fotos de collons i ens capta tots distrets escalant els carrerons. Però vosaltres recordeu qui les feia amb sentiment, un exmembre de la colla que tots tenim present. Altra pèrdua molt sentida, que només pensant en el nou. Altra pèrdua molt sentida, que només pensant en el nou. Per injusta i massa d'hora és la pena, Manolo. Quina pena, quina merda, que tampoc siguis aquí, somrient i dient fotos en un dia com avui. Avui se'ns fa molt difícil ser-hi aquí, en ser un de plats, girar el cap, cercar la foto i veure de genollets. Et trobem a faltar i paro ja que provarem. Descansa no on siguis. Gràcies, Manolo, estimem. Malauradament també, fa uns dies ens va deixar en Joan Ramon Redondo per acabar-ho de llogar. Fill, pare, avi i sogre, amb actiu i disposat, que ha estimat sempre fer el clore, dona cant al nostre drac. Aquesta vida és un drama, ben injusta, ja ho sabeu, però endavant no en queda una altra, i per ells, sempre en peu.
És un dia extraordinari d'emoció i d'emoció. Agrair als assistents i als companys de l'emoció. I com diria el Manolo, talla la boca, pesat, un xupito JB, foca la noche, sac. Diablo som d'aquest ball, 20 anys no som per res. Visca la diablesa i bona gloria a les tres. Capellans, i aquell que diuen que els menors detindrà el nostre abans. Calla, Lluïllera, que amb les astúcies procures enganyant les cures, torraràs el teu forat. Déu que et poderós de corranegues i sofers, sortirà victoriós i unes tropes al cel, entre llàgrimes i cadenes a l'infern s'ha llançat, patireu terribles penes i per sempre condemnats. No t'espantis, Lucifer, que jo sempre et faré de guia i amb la meva companyia mai et desempararé. Al teu costat sempre estaré unida com a mestressa i en aquest ball de diables jo faré la diablesa perquè jo sóc la supèrbia, amiga de tu, Miquel, de Lucifer, amant i amiga i destructora del cel. Dona pagat, seu cruel, dona estret, cantaïda. Mireu l'angelet Miquel, mireu l'albanet com delira, jo sóc la més altiva i el vostre poder diví del Déu de mi serveixes arriba ja a la seva fi. Sóc més forta que Sansó i a tu i a l'àngel us mataré. I amb aquest ganivet punt la teva testa et llevaré, sóc dona i saps que ho faré. Aquesta espada, que l'esclat per la batalla, caiga el cap a Lucifer com el blat ho fa mea d'allà. Fes tan rena, Lucifer, càstig que t'hi semarés, perquè ara els vostres pecats ara seran castigats. Déu nostre Senyor, amb sa justícia mínima, a tot arreu mínima i d'esquerra fiscal. Diables, diables, treu fort a l'instant, els proclama Sant Miguel, l'hem sentirat un fort. Jo no puc ni catipant, perquè les tropes de Miquel em tenen captivat amb tot el poder del cel. Lucifer, Lucifer, aquesta és norma. Mira't bé aquesta espasa que li anem a l'estir. Una espasa que traspassa i serà teva fi. Terra que tinguis ben present, que terra menys a la terra. El poder de l'omnipotent portarà el bé i no la guerra. I a Pinecs i a Pinecs de les Tintes del Camó. Visca la Llatina i visca la plaça del Jou. Ah, amics diables covards, gràcies al vostre desori, em veig aquí el purgatari, que ets tots els generats. Us heu deixat prendre el pèl per les esquadres d'en Miquel i com que la culpa en teniu, me n'haureu de pagar la pena, tindreu l'infern amb mi i us socarrimaré tots l'esquena.